el nombre de persones aturades a Castelldefels ha patit canvis importants durant l'any 2016. Des de l'Ajuntament, juntament amb el Centre de Suport a l'Economia a la Guaita, s'han dut a terme diverses mesures per combatre l'atur a la nostra ciutat, aconseguint que, al llarg del passat any, el percentatge de persones sense feina s'hagi reduït de manera considerable. A finals de 2015, el nombre d'aturats era de 3.789 i un any després, a finals de 2016, se n'han registrat 3.186. Això vol dir que, al llarg de l'any, 603 persones han trobat feina o en termes relatius que la tasa se ha reducido en un 15,9%. Contentos no de que las cifras del paro bajen en nuestra ciudad eso eso por supuesto. En este caso lo muy importante a remarcar es que comparado con el año pasado son 603 personas más que están trabajando en nuestra ciudad. Eso es una cifra muy importante. Esto quiere decir que bueno, algo bien estaremos haciendo en lo que es el fomento de la ocupación. Desde la Guaita que es el área de promoción económica y del fomento de la ocupación, eh, saben todo el mundo que trabajamos siempre con subvenciones del SOT, de la Diputación del área ya nos vienen dadas. Pero sí que es verdad que desde el presupuesto propio del ayuntamiento, ¿no? de todos los ciudadanos, eh, hemos destinado una gran parte al fomento de la ocupación. Este equipo de gobiernos, desde, desde que entramos a gobernar, hemos doblado ese presupuesto precisamente para ayudar a la contratación. Hemos ayudado en planes de ocupación, eh, propiamente que trabajan para, en este caso para el ayuntamiento, y eh, hemos ayudado también para lo que es la autoocupación y para ayudar a la contratación, que la hacen las empresas. Desde la Guaites están impulsando algunas masuras para combatre a l'atur. Tenim un grup de programes que van destinats a, a joves, entre ells està la, la casa d'oficis, hem agafat a 20 joves que durant els primers sis mesos aprendran un ofici i després durant els segons sis mesos els contractarem per fer alguna tasca d'interès eh, local. Hem contractat també a una vintena de persones, eh, mitjançant plans d'ocupació. Hem posat en marxa aquest any i li donem continuïtat durant l'any 2017 a una subvenció, una subvenció adreçada a les empreses de Castelldefels. A finals de desembre, l'ajuntament va contractar un total de 44 persones a través de programes ocupacionals. Es van donar 20 places per la quarta edició de la Casa d'Oficis, un programa creat en el marc del projecte integral d'intervenció al barri de Vista Alegre, i unes altres 24 places en plans d'ocupació. Pel que fa a les subvencions per a empreses, s'han atès 63 peticions d'autoocupació i unes altres no de contractació. És a dir, que 72 empreses, autònoms i comerços locals han rebut un total de 145.028 euros, que han ajudat a generar 96 nous llocs de treball. Hemos invertido 146.000 euros de este presupuesto y aún así quedan por resolver algunos expedientes. Eso quiere decir que eh, daremos seguramente eh, más dinero para esta creación de empresas, que nos tienen que juntar cualquier documentación y eso es muy importante, porque son 96 personas más que están trabajando gracias al esfuerzo de todos y todas, porque es con nuestro dinero que podemos ayudar. Y en este sentido seguiremos trabajando, trabajando durante toda la legislatura. en este fomento y de ocupación y en ayudar también a las empresas a contratar. No solamente trabajen para el ayuntamiento, sino que empresas puedan contratar a estas personas y se queden en plantilla. Aquesta es la intención. En Guanya, a més a més, s'impulsaran una sèrie de programes itineraris ocupacionals que incorporen en diverses activitats, orientació professional, formació, pràctiques, intermediació, recerca de feina, per persones que superen els 30 anys, és el cas del programa 30+, plus. agafarem un grup de 20 persones, les formarem i els buscarem una empresa on puguin eh, treballar. És el cas també del programa No t'aturis, eh, que és un programa que atendrem a persones més grans de 45 anys. També sí que és veritat que hay que seguir treballant i no podem deixar de tenir l'objectiu de la igualtat salarial, ¿no? tant entre homes i dones, com també el fet de la precarietat salarial. ¿no? Hi ha moltes persones que estan treballant però siguen sent pobres. Tenir un contracte laboral no significa que tengas un sueldo digno i que puedas llegar fàcilment a final de mes. I jo crec que això és es, es la, la, política que tenemos que seguir treballant en aquest sentit contentos, pero no lo suficiente. Siempre hay que mejorar. L'Ajuntament continuarà treballant en aquesta línia durant l'any 2017, aplicant noves mesures per tal d'aconseguir que el nombre d'aturats es redueixi encara més i de millorar les condicions laborals de totes les persones de Castelldefels.